Bones, sóc en Xavi, de la Bacallandria d'en Xavi, de Lloret de Mar, i participo al voluntariat per la llengua catalana per tots els alumnes i habitants de Lloret de Mar perquè puguin parlar català, sobretot aquelles persones que tenen una mica de vergonya. No fa falta que tinguin vergonya amb mi, que sóc molt trempat i molt simpàtic i sempre tinc un somriure, d'acord? ¿Vale?